Siguiente punto del orden del día. Moción presentada por el portavoz del Grupo Compromís que incluye un decálogo por una diputación sin privilegios. Tiene la palabra el señor Fullana. Estem un poquet com per reiniciar la Diputació, utilitzaré un to totalment diferent a l'habitual. Intentaré imaginar-me que són tots alumnes de preescolar i us contaré una fàbula per explicar aquesta moció, si em permet el president. Seré breu. Hi havia una vegada un conjunt de pobles que en arribar la democràcia van decidir mantenir una institució que, tot i ser hereva de dictadors, havia promès canviar. Havia promès representar estos pobles i ajudar-los en tot allò que fora possible. A poc, els senyors i senyores que formaven part d'aquesta institució van anar acomodant-se i van crear una tribu. Com que ningú els mirava, van anar adornant la seva casa, cada vegada amb més quadres, cada vegada amb més ornaments més cars. Com que seguien sense vigilar-los, es van apujar els sous, van tombar parets, van comprar edificis sencers i els van connectar mitjançant túnels. Hi havia dies que algun bon home o dona els preguntava què anaven a fer en aquests edificis. No importa, contestaven els senyors i senyores representants de la tribu. Gestionarem turisme, gestionarem cultura, gestionarem educació, farem teatres, farem una zona franca al port, encara que hi hagi coses més necessàries. Algun bon home o dona els deia, però si ja tenim un govern central que fa tot això, però si ja tenim un govern autonòmic que fa tot això, però si ja tenim un govern municipal que fa tot això, però si cap ciutadà vos ha votat directament per gestionar tot això, però si mai heu presentat un programa. No importa, contestaven els senyors i les senyores de la tribu. Fins i tot van decidir, quan ja no sabien què fer, crear un nou invent, un gran invent. Allò que parlaven en la seva reunió mensual, ara ho dividirien, ho anomenarien organisme autònom, i cada organisme tindria el seu propi personal, i cada representant de la tribu cobraria per assistir a ells. L'invent del segle, organismes autònoms, sí senyor. Però de vegades, representants de les tribus trobaven a faltar els seus amics, amics que estaven molt tristos perquè ja no podien governar en el seu poble. Com que eren molt bona gent, van crear un nou invent, el personal eventual i les oficines comarcals. Ara, podrien jugar tots junts i ser feliços. I a més, podrien viure molt bé, perquè rebien ingressos d'ací, d'allà, de més enllà i d'encara més enllà. Però algun amiguet encara no estava content. Els grans representants els van preguntar, però ara què voleu? Els amiguets els van dir que volien molts auditoris, moltes cases de cultura, pistes de pàdel i molt més. El problema és que si ho donaven només als amiguets, tota la resta de persones d'altres pobles es quedarien sense. Hi haurà pobles que no tindran serveis, hi haurà pobles que no tindran aigua potable, hi haurà ciutadans que, com que els seus dirigents no són amiguets, quedaran marginats. Però no els va importar i per celebrar-ho van fer una gran festa a la Nucia. Avant com els d'Alacant, van dir, tot per la tribu, tot per los amiguitos de l'alma, encara que de vegades algun amiguito de l'alma el castigaven al racó de pensar, com a Ripoll, a Rus o a Fabra, 3 presidents de la Diputació. Així, camina que caminaràs, hem arribat al dia d'avui, l'any 2015, i així estem. Nosaltres pensem, i ho dic concretament al portaveu de Ciudadanos, que cal fer molt més que enviar notes de premsa dient que anem a exigir al president de la Diputació que s'abaixi el sou. És a dir, cal actuar. Fa 3 mesos que hem començat la legislatura. Fa 2 mesos que el president ens ha dit que faríem una comissió per debatre aquest tema. I encara no sabem res. I el que volem és que avancem, que parlem. I en aquest sentit, Compromís, volem escoltar l'opinió dels diferents portaveus dels grups polítics de la Diputació. Gràcies.